Amics i amigues, ja està tot preparat ací al carrer La Pau, en el mateix cor de la ciutat de València. Més de 2.000 persones participaran un any més en esta macro despertar. Més de 4.000 caixes de tro de bac. I abans de tot, què tenen que fer? Pues arreplegar les caixes i preparar-se per a esta macro despertar. A cada un doneu una bolsa en 2 caixes de tro de bac y ya son 4.000 caixes las que se repartisen este matí. Además, siempre la salida se lleva muy protocolaria, se marca la salida siempre en la calle La Paz. Antes se hace la visita a Santa Bárbara, ahí las falleras mayores, para que no llueva, patrona de los pirotécnicos también. Sí. Y sobre todo son miles y miles de personas las que van a participar y van a salir y desfilar por la calle La Paz hasta el ayuntamiento, ¿no? Sí, a ver, son 2.000 personas, ¿vale? Son 4.000 cajas de tro de bac, unos 40.000 tros de bac. Sí que es verdad que el protocolo se lleva con bastante requisito. La verdad que todos sabemos lo que son las normativas, cómo se lleva todo. Y tú date cuenta que una masa de 2.000 personas no es cualquier cosa. Por suerte, como tú bien dices, a Santa Bárbara no se le pide que no llueva. Si tiene que llover, que llueva, eso está clarísimo. Lo que sí que se le pide es que a partir de ahora mucha protección a todo aquel que disfrutemos de un acto pirotécnico, a todos los pirotécnicos, ¿vale? Y eso es lo que se le pide siempre a Santa Bárbara. Una oración cortita pero muy intensa. Marina Civera, fallera major de València. Impressionant esta macro despertar, eh? Pues sí, he viscut moltíssimes en la meva vida, sobretot les últimes 13 no he fallat a ninguna, però esta ha sigut totalment diferent. L'energia que es viu i tota la repercussió que té eixa primera fila, pues estic encantada i l'he disfrutat moltíssim. Més de 2.000 fallers despertant a la ciutat de València. És impressionant veure que estem a les portes d'aquesta crida per a cridar a tot el món que ja estem en falles. Pues sí, jo crec que este és un missatge que sempre donem este últim diumenge de febrer, perquè el món sencer se desperte, sabent que ja han arribat les falles, que ja tindran els carrers la pirotècnia ja tots els dies i que se vagin acostumant perquè queda molta festa per davant. Marina, vas a pujar allà dalt, al balcó de l'Ajuntament. Primera vegada que diràs senyor pirotècnic, pots començar la mascletà. Jo crec que moment esperat, eh? Pues sí, moltíssim. La veritat que estava pensant en la d'esta vesprada a les 2, però és cert que estava primer i no me'n recordava, així que és una sorpresa i un regal per a mi. I com ha viscut la nostra fallera major infantil esta macro desperta de tots els menús de València? La veritat és que molt emocionant. L'any passat la vaig viure com fallera major infantil de la meva comissió i aquest any com fallera major infantil de València i la veritat és que m'ha agradat moltíssim i estic segura que no la vaig oblidar mai.